Els clàssics ho són en la mesura de la seva actualitat, en la mesura que la seva humanitat és també la nostra. Diu Joan Fuster que els clàssics són clàssics i mantenen la seva vigència i que, si no, són pura arqueologia. I Fuster és un gran lector de clàssics, dels clàssics francesos, dels clàssics de la tradició literària contemporània, però també dels clàssics de la nostra literatura medieval. Els seus assajos sobre Ausiàs March, sobre Isabel de Villena, Joan Roís de Corella o Jaume Roig en són una bona mostra. Sobre tots aquests autors, Fuster escrigué articles que publicà en revistes com Pont Blau o Revista Valenciana de Filologia o en diaris com el diari Levante, i també impartí conferències. Tots aquests textos es troben recollits en l'antologia que preparà Albert Hauf per a l'editorial Bromera, sota el títol Misògins i enamorats, que conté un pròleg magnífic del mateix Hauf en què explica la lectura fusteriana dels textos. Aquests assajos incideixen d'una manera brillant en l'estudi dels grans autors del segle d'or valencià. En ells, Fuster evoca la València del segle XV, el seu entramat cultural i ideològic, els recursos i les intencions dels autors, així com els contextos que expliquen les obres. És ben sabut que la ingent tasca intel·lectual de Fuster abasta diversos camps i un és el de la nostra literatura medieval. Ben bé podríem utilitzar alguns d'aquests textos encara ara per a les nostres classes de literatura medieval. Evoquem Fuster redactant la seva entrada Amor del Diccionari per a ociosos. Evoquem-lo també redactant l'entrada Interès del mateix diccionari en què explica que la literatura medieval és interessant encara al nostre segle. Evoquem-lo a la seva casa del carrer Sant Josep de Sueca, escrivint aquests xicotets textos ben interessants encara per a nosaltres, perquè Interès és precisament el que ens evoca encara ara la seva literatura.